Moltes gràcies, senyora presidenta. Després del popurrí, en primer lloc, sí que m'agradaria fer una condemna també a aquests atemptats masclistes que han suposat la mort de 4 persones en mans d'una vegada més de la violència masclista i, per tant, una condemna per part del meu grup. Senyor president, avui anem a parlar de diners, anem a parlar de la Caixa de la Generalitat, la de tots els valencians i valencianes. I és que hem tingut dos grans problemes en els nostres diners. El primer, com diria Casado, la impecable gestió del Partit Popular. Després de Balmor, de Ciexa, de Fira València, de Gürtel, de Taula, de Blasco, d'Ortiz, de la tele, del Papa, del Scotino, dels deutes, dels pufos. Després de tot això, sí, senyor Casado, van deixar la Caixa impecable. Límpia, límpia, però com una patena. Eixa gestió impecable ens va deixar un gran forat en els nostres pressupostos. Per això, els representants de la dreta, en lloc de tanta lliçó, el que haurien de fer és una replegada per a tornar als valencians tots els diners que es van esfumar. Però la corrupció i la nefasta gestió del Partit Popular no va ser l'únic problema de les nostres finances. Els valencians estem patint una discriminació històrica. Paguem a territoris més rics per a que puguem fer allò que nosaltres no ens podem permetre. Senyor president, fa falta una setmana per a la seva reunió amb el president del govern i per això des de Compromís volem preguntar-li quin és el plantejament que farà per a defensar les resolucions aprovades en aquestes Corts. Com sap, en aquestes Corts hem aprovat en diverses ocasions diverses resolucions per a aconseguir un tracte just. I l'objectiu sempre ha estat el mateix: la reforma immediata del sistema de finançament, la regularització del deute històric, que ja supera els 20.000 milions d'euros, i un nivell d'inversió superior al nostre pes poblacional per a compensar tot el que han deixat d'invertir en les últimes dècades. Aquest és el full de ruta que vàrem aprovar en aquestes Corts de forma unànime en octubre del 2015 i és la mateixa reivindicació que s'ha reiterat en diverses ocasions, perquè el que valia per a Montoro val per a Montero i el que valia per a Rajoy val per a Sánchez. En el primer ple després de la investidura de Sánchez, en aquestes Corts varen revalidar aquesta declaració institucional. I sense anar més junt, en l'últim debat de política general vàrem aprovar una resolució que manté aquestes exigències. Però ja sabem que ni en resolucions ni en declaracions institucionals aconseguirem que es faci justícia. El que és important, el que cal, és que el govern central ens deixi de mirar com si fórem bots i comença a mirar-nos com si fórem persones. I creiem sincerament que el nou govern central és una oportunitat, però han passat ja els primers 100 dies i no veiem massa fets. En el Consejo de Política Fiscal y Financiera el gobierno tiene el 51% de los votos, por lo que son ellos los obligados por conocimiento y capacidad normativa a poner encima de la mesa un nuevo modelo de financiación. El problema es que no tiene ni la valentía ni el liderazgo político de plantear una reforma del sistema. No, no es que m'haja canviat de llengua, es que estaba llegint les declaracions, les paraules del señor Sánchez en una entrevista en Valencia Plaza en abril del mateix any d'aquest any, quan governava Rajoy. El que va prometre per ser Rajoy un finançament per al 2017 i que no va complir la seva paraula. En maig, a preguntes del nostre portaveu a Madrid, Joan Baldoví, el senyor Sánchez va dir una altra cosa. Va dir que no n'hi hauria temps per a reformar el sistema de finançament en aquesta legislatura. Parlem d'abril i de maig de 2018. I afortunadament sembla que s'ha tornat a rectificar. Ha començat la negociació política del nou sistema de finançament. I és una bona notícia. Els valencians anem amb tots els arguments i anem amb tota la capacitat i solvència tècnica del món. Però els arguments i la solvència tècnica sempre han estat ahí, sempre s'han tingut. El que falla és que ningú vol agafar el bou per les banyes i posar damunt de la taula i acabar amb aquesta discriminació històrica. Mentrestant, els valencians continuen finançant aves des de Madrid a qualsevol lloc d'Espanya, mentre no tenim el corredor mediterrani i mentre tenim un caos en les nostres rodalies. Senyor president, des de Compromís serem clars. No ens molesta ser durs quan es tracta de defensar els interessos dels valencians. El que esperem d'aquesta reunió és que el govern de Sánchez faci avanços efectius, i en efectiu també, en tots i cadascun dels punts que hem defensat en aquestes Corts. Si s'aconseguissin avanços en aquests punts, ho celebrarem i esperem que sigui el que passi. Però si es torna a deixar de banda alguna d'aquestes reivindicacions, aprovades per unanimitat en aquestes Corts, ho assenyalarem, no ens callarem, com mai s'ha callat aquest govern del Botànic. I el que espero és que el senyor Sánchez es quede amb un missatge clar després d'aquesta reunió. Que els valencians i les valencianes ja no ens alimenten les molles, volem el pas sencer. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Ferri.